El cau Ferrat de Sitges és un dels museus més petits de Catalunya en superfície, però que mostra més objectes a dins del seu recorregut. I això es deu bàsicament a que a l'hora de tornar-lo a muntar després de les obres de reconstrucció, vam escollir recuperar l'esperit i la disposició general dels objectes que hi tenia en Santiago Rusiñol i que va deixar adaptada la Generalitat de Catalunya l'any 32, quan va reobrir el museu. Entre tants quadres, rajoles, ferros forjats i objectes diversos que Rusiñol va acumular a casa seva al llarg de la seva vida, de vegades passa desapercebut un racó que és dedicat al material arqueològic. Entre les moltíssimes activitats que Rusiñol va desenvolupar a la seva vida, va dedicar 2 anys, entre 1911 i 1913, a fer arqueologia. La col·lecció d'arqueologia del Cau Ferrat consta bàsicament de 3 parts dividides en 3 vitrines al llarg d'aquesta part. A la vitrina central s'hi exposen els materials arqueològics que Rusiñol va trobar a les seves excavacions de 1912 i 1913 a l'illa d'Eivissa, concretament a 3 jaciments que eren realment importants i un dels quals ha desaparegut completament a causa de l'expansió de la ciutat. I tenim materials que procedeixen de la necròpolis de Puig dels Molins, que era una necròpolis púnica amb tombes de càmera i pou, i que amb la metodologia que va aplicar Rusiñol en aquella època, no se li pot criticar perquè era un pioner, s'excavaven a nivell horitzontal, rebentant les separacions entre les diferents càmeres mitjançant mines. El següent jaciment en el qual Rusiñol va treballar és la cova d'Escullaram. La cova d'Escullaram és un santuari púnic molt important dedicat a la deessa Tanit, on s'han trobat centenars d'ofrenes dels fidels que hi anaven a pregar. I finalment, el tercer jaciment del qual procedeixen objectes de la col·lecció d'arqueologia del Cau Ferrat és del santuari d'Illa Plana. Illa Plana és una illeta que hi havia a l'entrada del port d'Eivissa, ara està unida a terra i completament urbanitzada. I del santuari no n'ha quedat res. Els materials que va trobar Rusiñol són extraordinaris. Podem veure l'ordenació que més o menys respecta la que Rusiñol va plantejar en el seu moment i la que es van trobar a la Junta de Museus com van prendre possessió de la casa l'any 31. A partir de fotografies de l'època vam intentar reconstruir la posició dels objectes i, curiosament, és una posició que és lògica amb la cronologia d'aquests objectes i amb la seva significació. A la banda de dalt hi tenim els objectes més antics. Algunes de les figuretes d'exvots més arcaics de les necròpolis púniques d'Eivissa i també dels santuaris presenten una abstracció enorme que segur que va cridar l'atenció dels artistes que visitaven Rusiñol, entre ells el mateix Picasso. D'altres són figures seriades de la deessa Tanit que es feien a motlle i que n'hi havia per totes les mides i tots els gustos. I trobem objectes també amb cert gust egiptitzant o hel·lenitzant, perquè els púnics no eren un compartiment cultural separat, sinó que formaven part d'aquella koiné mediterrània en la que els grecs controlaven la riba nord del Mediterrani i els púnics la part sud. I veiem objectes també que són de producció grega o llatina o itàlica, perquè els púnics comerciaven amb qualsevol cosa, no només amb els productes que fabricaven ells mateixos. I finalment, a la part de sota, hi tenim alguns objectes que no procedeixen de les excavacions que va fer Rusiñol a Eivissa, sinó que molt probablement van ser comprats al mercat d'antiguitats. Bàsicament, són objectes visigots, amb elements de sidella i de fíbula. Alguns objectes posteriors, com aquesta butlla del papa Climent VIII, del Renaixement, o aquesta lucerna, aquest llum d'oli,
d'època islàmica.